Per a alguns, el futur de Catalunya és un xoc. No entenen que les receptes del passat ja han fracassat i obliden el que realment importa. Mentrestant, hi ha una Catalunya que no pot esperar més, una Catalunya que creu en ella mateixa. Capdavantera i que confia en el seu potencial. Que cuida els seus rius i on l'aigua no és un negoci. On els preus de l'habitatge no ens ofeguen. Ens mudem! Un país on no has d'esperar per veure el metge. I on els teus drets no depenen dels diners que tens al banc ni del teu codi postal. Amb una economia pròspera i amb sobirania energètica, on els trens no van tard i arriben arreu, que estima la terra i no la malvena. Una Catalunya oberta al món, que és terra d'acollida i diu no a la guerra i no al genocidi. Un país on s'estima lliurement i on les dones no demanem permís per viure en llibertat. Un país que protegeix el català i la seva cultura. Molts et faran falses promeses o voldran construir castells a l'aire. Jo no ho faré, però mirant-te als ulls et dic que pots confiar en mi per construir la Catalunya que ve, la Catalunya que estem esperant.